Pau Escribano, ¿en qué arranquem l'actualitat al detall dels minoristes avui? Arrancamos, Mònica, con la previsión del tiempo. Magnífic. Abans m'ho deia, molt bé, perquè Sant Jordi és molt important. Pau. Però, escolti'm, no començarem parlant del temps, no? Demasiado tarde, Pau, demasiado tarde, porque ya ha sonado el... És veritat, té raó, molt és lloca. Muy buenos días, chubascos dispersos en la cornisa cantàbrica y en el noroeste peninsular. Brumas matinales en el tercio norte y despejado en el resto. A veure, despejado en el resto... Aquí ha plogut tot el matí, eh? Aquí pregunto, ¿no? Pero según mis mapas, en el noreste tenemos dominio del sol con algunas brumas matinales. Vientos de Alborán. Un momento. ¿Ahora mismo estamos a 78 grados? No. ¿Hay tornados en Albacete? Tampoco, que yo sabía que no. Vaya, mis nietos han vuelto a tocarme los mapas. Cuando les pille va a haber lluvia de hostias en la cara norte del mayor y golpes secos en el trasero del pequeño. No, a los nietos no se les puede pegar. Exacte, millor parlar amb ells i fer-los veure què fan malament. Oi, majestat? No, és que si intentes pegar-les te saquen l'escopeta i és peor. Això deu pensar vostè. A veure, podem començar perquè tenim amb nosaltres el president Mas i volem parlar amb ell de la proposta de nova llei electoral que estan negociant Convergència i el PSC. Correcte, Pau. N'he parlat amb en Navarra. Sí, Pere Navarra. I serà tot molt senzill. Sí? És que li faig el nom més interessant perquè pobret és un zero a l'esquerra. Però què diu? Tindrem dues urnes. En una votes el partit i a l'altra votes un representant territorial. Sí, president, això és el que ha transcendit de la proposta. Espera, Mònica. Estem estudiant que es puguin votar més coses. Per exemple, si votes el PSC, hi haurà una tercera urna en què podràs votar qui formarà part del sector crític. Ah, sí? Sí, això m'ho ha demanat en Navarra mateix. També hi posarem una quarta urna per decidir quin candidat té els cabells més ben cuidats. Aquesta proposta és meva, en Durant no ho volia de cap manera. No diràs. Però escolti'm, com a sistema electoral ho trobo una mica complex. Ostres, doncs, en Navarra volia que s'elegís el president a qui li coincidissin els dos últims números del DNI amb els sorteig de l'electoral. ¡Chatines! No. ¿Qué tal? Senyora Aguirre, no es pot aparcar dins l'estudi. Ai, que pesadito. No se puede aparcar dins l'estudi. Home, és que no es pot aparcar. Estàs buscando la foto, no? Sempre buscando la foto. Machistas. Escolti, per què porta un malabarista enganxat als baixos del cotxe? Oh, no. Pues si es que hay ocupas hasta en los coches. Que te echaba aquí el semáforo de Numancia, Que estáis despistando, el tema, que no queréis hablar de la Champions, es eso, ¿no? No. Despistando el tema, que si aparta, que si no aparta... Aquest senyor, algú la tingui, sisplau. A ver, sí, que la tinguin, pero vamos a hablar de la Champions, ¿o no? Supongo que vosotros estaréis apoyando los equipos españoles, ¿no? Me refiero, Mónica, ¿con quién vas? ¿Con el Atlético que juega esta noche o mañana quizás con el Real Madrid? Estic decidint entre l'un i l'altre. Ja, pues jo t'he traído unas bufandas y unas banderas españolas, ya para que te las vayas poniendo entre hoy y mañana, ya estés aquí, aquí que estés en la diagonal. Miri, no sé. Mira, ara... Fins quina hora puc triar? Dime. Fins quina hora puc triar? No, ponte las dos y las dos son equipos españoles. Si el problema es que no juegan uno contra el otro, es que juegan contra Europa. Y Mónica, estamos España contra Europa. Mira, ahora os hago pasar unos ultrasurs. ¡Pasar, majos! Para que animen un poco esto. Mira qué majos son. Es que mira que no tenemos el Jesús. Míralos. Se han hecho amigos de Ramón Solsona. ¡Va, chicos, pasar! Que lo están saldeando, Esperanza. No faci passar ningú aquí, sisplau. Pobre Ramón. Ah, ¿qué está pasando? No entréis. Ultras, no. Venga, fuera. Espera. ¿Qué pasa? ¿Que estáis contra el fútbol español? No. ¿Qué pasa? Claro, como el Barça está para cerrarlo España, y montar un Carrefour en el Camp Nou. Dime. Están contra España. Es que están contra España y contra los toros, todo se ha dicho. Igual, pues poneros, ¿por qué no ponéis unas banderillas aquí o un capote? ¿Por qué no haces el programa con Montera? Es que no es una cosa que no entiendo. Tampoc hi ha una pilota de futbol aquí, no barregi coses. Ponerla, porque... Ei, per al·lusions voldria intervenir. Digue, Sant Rossell, sí. Voldria fer una intervenció, eh? Sí, endavant. Sí, t'estimem, Sandro, t'estimem. Això t'ho dius tu? Sí, Miguel, què passa? Amor propi. Pau, hi ha molta gent que se l'estima, per favor. No, que se l'estima sí, però dic que s'ho està dient ell mateix. Està bé, gràcies, Mònica. Està clar que mentre jo era president tot anava bé, eh? El Tata guanyava tot, Valdés no es lesionava, i a Messi no ens l'havien canviat per un Mr. Potato. Així que pregunti, bo? Pregunti fort, perquè no parlaré més d'aquest tema. Miri, una pregunta. Com creu que acabarà el cas FIFA? Deixaran que el Barça fitxi algú o no?
escolti, jo com havia de saber que aquells nanos tenien 16 anys, si ja tenien bigoti i pèls als ous. Escolti, si eren més alts que Messi i això que eren xinos. I ja sap que els xinos són baixets, eh? I són tots iguals, i mengen gossos. No. Bueno, escolta, això no és racisme, eh? A mi em sembla molt bé que mengin gossos. És de veritat, és su cultura, mateix... és su cultura. Sí. Això cada uno tiene su cultura. Jo ayer me comí dos dàlmates. Què dius? Sí, home. Ningú m'ha preguntat, això. No, ho he improvisat. Ja, no. Bueno, doncs estaven boníssims els dàlmates. Ja, no ho expliqui. Amb ketchup, no sent les persones. Rojo, blanco i negro. No sent les persones. Sí, però ja, ja passo i tot del meu... M'agrada, mira, em mullo la cara. Pau, seguim... no treguis més el tema al Barça. No, va. Seguim amb l'actualitat al detall. Per cert, que estem acompanyats per l'escola Paideia, que, sí? que ens podrien dedicar uns aplaudiments a nosaltres, a ells i ells a nosaltres. Molt bé! I hem de parlar de Sant Jordi, perquè després de la pèrdua de Gabriel García Márquez es preveu que les seves obres estiguin entre les més venudes en la jornada de demà. Sí, esclar, això ho ha fet per vendre més, Pau. Maruja, però què dius? Maruja. Home, perdona, les editorials se les pensen totes. Home, Maruja. No vols dir que això està previst? No. Escolteu, quan tens una edat ja pots dir el que et sembla. A més, a ell ja li he dit. Eh que sí, Gabo? Estàs parlant amb ell, ara? Sí, està al costat del Terenci. Ah, sí? ¿Quieres un burrito? Calla, que ja en té tres, tu. Sí. Perdón, pero esta señora habla sí. con los muertos. Sí. ¡Qué loca! No. Jack! ¿Estás ahí? Escolti, des que Maruja té una connexió especial amb el més enllà, senyora Verónica Forqué. Sí, també estic veient la Champions del Barça d'aquest any. Està al limbo. Espera, que acaba d'entrar Fidel Castro. Què vol, comandante? Solo quería preguntar a esta señora que ve a los muertos ¿sí? si a mí me ve o no me ve. ¿Usted? ¿Usted está bien? Porque hace años que no sé si estoy más en este barrio o en el otro. No, usted está aquí. Espereu un moment. Heu dit que Gabriel García Márquez ens ha deixat? Sí. Ostres, quin disgust. Avui al Cafè de la República farem un seguiment especial de la que, sens dubte, és la notícia del dia. No, aquesta no em crec que se't passés. No, aquesta però això va ser dijous passat, a més. Sí, però jo... Caram. Dijous passat, sí, a la nit. Dijous, dius. Quin any que portem, eh? Shirley Temple, Mickey Rooney, Rock Hudson... A veure, sí, Rock Hudson fa molts anys que és mort. Quin anyet. Va, seguim. Quins llibres podem recomanar per demà? Per exemple, a veure, qui ens podria donar les seves opinions? Reina Sofia, quin llibre recomanaria? Pues mira, yo tengo el libro para Juanca. Le regalaré libros de Teo, que le gusta muchísimo, ¿sabes, no? El Teo, sí. Teo. Teo va aquí, Teo va para allá. Teo y sus cositas. Pues mira, sus favoritos son Teo va de safari. Sí. Teo tiene una amiga alemana. En concreta alemana, ¿eh? Sí. Y luego hay uno que es un poco el convenio, es la tercera parte de estos dos, que es Teo se rompe la cadera jugando con su amiga alemana en un safari. I vostè, president Mas, quin llibre comprarà per Sant Jordi? Jo recomano especialment un llibre d'autoajuda escrit pel conseller Mascolell, que porta per títol Com fer quadrar el pressupost de la Generalitat amb 120 euros. Quan el va escriure encara teníem 120 euros. Era el temps de les vaques grasses. I Carme Chacón, en recomana algun llibre? Sí, home, i tant. Aquí a Miami el Sant George Day es celebra moltíssim, no? Compraré una biografia que va fer García Márquez sobre Rubalcaba. El secretario general no tiene quien le vote. Home, no. Josep Azram, presenta algun dels seus llibres motivadors per sí. Sant Jordi? És clar que sí. Aquest any presento el llibre motivacional definitiu. El títol és No hi ha límits, tu pots fer-ho tot, ets l'hòstia amb vinagre. Uau, quin crac que ha estat fet, collons. Aquest era el títol? Sí, tot això hi cap, a la portada? Sí, tot aquest títol està en el meu bíceps, tatuat. S'ha tatuat. Que és el meu últim tatuatge. Sí, que l'estic acabant ara. No sé si es pot sentir. A veure, no s'aprecia. Aquest senyor d'aquí és un tatuador que t'ha de venir ara. Sí, el tatuatge. Toques.
sí, Déu-n'hi-do, sí. Nou límit. I el nou límit, sí. L'estàs tocant molt, Mònica. No, només he comprovat que sí. Aquest llibre és tan motivador que el va llegir Montserrat Carulla i ja ha corregut 7 Ironman seguides. Sí, sí, a les Isles Canàries. Saps? El Septimán, sí, que és cada dia un Ironman a una illa. I aquest l'ha fet la Montserrat Carulla? Sí, a la Gomera va tenir un petit ictus, però va continuar. Està fantàstica. Esperanza Aguirre, ¿en recomana algún libro a usted? Pues sí, mira, yo seguiré con la autoayuda. Mi libro se llamará así, Aparcar es fácil si eres liberal. ¿Veu? Porque al fin y al cabo la libertad es eso, aparcar donde te salga de los huevos. ¡Mamá! ¡Y eso que no tengo! ¡De Pascua, de Pascua! ¡Que ya va! Pero si ha sido un momentito, de verdad, pero es que ¿cómo se pone? ¡Ay, ese! Si solo ocupo tres carriles de la diagonal, he aparcado en batería, ¿se puede aparcar en batería? ¡Creo el coche de aquí! ¡Ya se lo aparco yo, excelencia! ¡Váyate! ¡Que me dejes! ¡Que me dejes!